l'únic lloc on es sintetitza en un espai patrimonial memòria i història en aquest moment és Sort. Creus que hi ha perspectives d'aprofundir en aquest tema, crear o ampliar aquesta xarxa d'espais? Crec que Sort és un punt, un anclatge, el memorial de Walter Benjamin n'és un altre, no? I falta la cadena que els uneix, o sigui, amb la resta del Pirineu, no? Els aragonesos, el Pirineu basc, no? Els passos que també s'estan estudiant, i tota la resta del Pirineu català, no? La frontera és una de les coses que també vam aprendre en aquest projecte, ens ho van ensenyar els companys de Puigcerdà, de Perpinyà, és que la frontera és una ratlla que de vegades es converteix en una muralla insalvable, i que ho és no per les persones que viuen en aquesta frontera, sinó per aquestes circumstàncies polítiques que alcen barreres i que les fan impossibles. En aquesta frontera que potser mai havia sigut tan frontera fins en aquest segle XX, fins en aquest moment precís de la Segona Guerra Mundial, en el cas dels Pirineus, en aquesta frontera, que ara encara ho és, perquè ens ha separat molt d'Europa, ens ha aïllat d'Europa. En aquesta frontera hi hauria d'haver, hauria de tornar a ser més permeable, com ho era abans, com ho era abans per la gent que vivia aquí, en aquest gran espai, que anava d'un lloc a l'altre i que s'espavilava sense dificultats. Què hi hauria d'haver? Aquí a Barcelona hi ha algun... no hi ha la geografia urbana de la comunitat jueva medieval, molt ben dibuixada i molt reconeguda, però falta el pont, falta el pont, no sé com, però jo confio moltíssim en el Museu d'Història de Barcelona i de la seva trajectòria d'estudi, d'anàlisi i d'investigació de totes les etapes de la ciutat, i especialment amb tota la feina que ha fet amb aquest tema. En algun lloc o altre arribarà el moment i l'oportunitat de significar aquest període. Aquest període que és... Ara ha sortit un llibre, ara no recordo exactament el nom, del professor Vilanova i tot el seu equip sobre la Barcelona de la postguerra, que és un llibre excel·lent, tant pels continguts com per la forma i com per tota la reproducció iconogràfica i fotogràfica que reprodueix. És el que deia abans, és un període en el qual ens anem acostant i el anem coneguent amb dificultats, perquè és una etapa dura de la nostra història. Però sí que penso que aquest tema, abans m'ho deies, si hi ha interès, bé, la memòria, quan es desperta, no té aturador. Ja la tens, ja tens la sensibilitat per conèixer, per tant, es va obrint, es va ampliant, i aquest tema sí que interessa. Hi ha alguns exemples que a mi em fan pensar que anem avançant. La Dori Sonheimer, que és una de les nostres protagonistes, va tenir la intenció de fer un llibre. Durant tot aquest procés del projecte el va construir i s'ha editat en castellà, passa per la 4ª edició, l'ha presentat a Boston, aquesta setmana el presenta a Buenos Aires i aviat s'editarà en català. Això és un èxit seu, perquè escriu molt bé i perquè la seva història és excepcionalment singular i perquè ella ha fet això que dèiem, ha sigut molt valenta en afrontar, en conèixer la seva història i en documentar-la bé. Ha fet l'exercici de col·locar en el mapa
del temps i del geogràfic, una història familiar. I com que escriu molt bé, i reflexiona molt bé, i sintetitza molt bé els sentiments i la reflexió, li ha sortit un llibre fantàstic. Això, que em sembla que està pels 8.000 exemplars, és un èxit. Ara s'editarà aviat en català, per tant, un altre èxit de difusió, i hi ha interessos, s'estan preparant documentals sobre el tema, i tot això ajudarà a conèixer aquest període i una comunitat que ha viscut discretament silenciosa en una Barcelona cosmopolita, canviant amb el temps, però integrada. Que aquest és un dels altres valors excepcionals d'aquest projecte, conèixer aquesta singularitat de la comunitat jueva barcelonina, que sou, clar que sí, sou barcelonins, i aquesta és una altra part interessantíssima, perquè aquest viatge d'alguns, que molts comença abans d'aquest període dramàtic, us fa ciutadans d'aquesta ciutat, com tots els que hi som, i això és fantàstic.